Enric? Sí, dues preguntes, i callaré per sempre. No. No ens ho creiem. No ens ho creiem. Dues preguntes. Una seria l'efecte Erasmus. Em sembla que és un efecte important en el descobriment de noves destinacions. Jo crec que Barcelona, gran part de l'èxit de Barcelona és un efecte Erasmus, i hi ha una gran tradició entre les universitats belgues i flamenques, i per tant, com ha funcionat l'efecte Erasmus? I per una altra banda, i t'ho faig tot alhora, és per mi la gran pregunta, sempre soc una mica monotemàtica amb el tema de promoció. Jo quan veig promoció turística tothom me'n ven exactament el mateix, i al final jo no sé on anar, perquè tots els llocs són iguals. Tothom me'n ve una vida cultural excel·lent, un patrimoni arquitectònic fantàstic, un paisatge meravellós, ja és spa, ja pots fer això, pots tirar amb tirolina... En fi, jo al final quan veig tota la promoció turística no sé on anar perquè tot és exactament igual. Quina és la vostra estratègia per singularitzar-vos enmig d'aquesta oferta general i uniforme? Sí, començo per la segona resposta i després tornem a la primera perquè les lligaré. Doncs la nostra diferenciació és una mica la varietat concentrada. Doncs estem situats a lo que és escapades urbanes, però una escapada urbana, quan viatges a Flandes, no és només una ciutat. Normalment arribes a Brussel·les, perquè és on està l'aeroport, però després fas combinats amb Bruges, amb Lovaina, amb Anvers. Tothom et parlarà de mezcla de pasado i futuro i noves tendències. És exacte, és real, però jo crec que el que diferencia a Bèlgica o a Flandes i Brussel·les en aquest moment és la qualitat. No volem que cents, milers, milions de turistes arriben a les nostres ciutats, fantàstic si arriben, però nosaltres oferim un producte de qualitat enorme, de molt confort. És un turista que vol tenir les coses fàcils, no és un aventurero. És una persona que vol tenir les coses fàcils, que vol descansar, que vol relaxar-se, però que vol conèixer coses noves i coses desconegudes, perquè malgrat que siguem la capital europea, Brussel·les, molt poca gent coneix de veritat què és Brussel·les. I aquest factor sorpresa és amb el que juguem i el que promocionem perquè estem convençuts que és una destinació que sobretot funciona pel boca a boca, perquè la gent que torna, de veritat que les expectatives s'han complert al màxim. I en aquesta línia de qualitat i de confort, clar, la promoció que fem, no fem una promoció pels Erasmus, però els Erasmus sí que venen, perquè les ciutats flamenques, com ciutats històriques, són ciutats amb molta tradició universitària. Lovaina és una de les universitats més antigues d'Europa. Doncs els Erasmus venen moltíssim i ens fan molt bona promoció indirectament, perquè nosaltres no som responsables d'aquest target, però sí que fan molt bona promoció perquè és gent que coneix les ciutats, però és que els estudiants la coneixen de veritat, és que estan allà, surten, van a fer shopping, van a visitar amics, d'on viuen molt amb la gent d'allà i fan molt bona promoció. I tothom em diu, quan arriba de Lovaina, és que la vida a Espanya, la marxa espanyola, però és que a Bèlgica els bars no tanquen a la nit, per exemple, no? És molt graciós, és que mentre que hi hagi gent i mentre que hi ha clients no tanquen. Doncs els Erasmus ens fan molt bona promoció, sobretot a les ciutats de Lovaina, de Gant i d'Anvers, que és on estan les grans universitats. Àngeles, les oficines de turisme estrangeres a Espanya formeu part d'una associació que es diu Les Onetes, i dintre d'aquesta associació jo suposo que hi deu haver grans diferències a l'hora de comercialització, perquè m'imagino que no és el mateix comercialitzar a les Seychelles que comercialitzar a Brussel·les o comercialitzar a Marroc que comercialitzar a Finlàndia, per posar dos exemples. Realment aquesta associació a vosaltres us serveix per entendre quines són les mesures necessàries en el moment actual a l'hora d'iniciar la promoció de cadascuna d'aquestes destinacions? Mira, fa només 4 anys, jo crec, que vam poder entrar a aquesta associació perquè només acceptava oficines de turisme nacionals. I nosaltres no som nacionals, som regionals. Però finalment... Molt bonic. Finalment vam fer un esforç per convèncer-les que no existia una oficina nacional. Doncs lo que hay es lo que hay, no hay más, no? I vam entrar. I sí que és veritat que al principi, sobretot les reunions que jo vaig anar-hi, són reunions que es parla de moltes coses, es fan moltíssims projectes, però és que la realitat de les oficines és molt diferent. Doncs què fem ara? Vam trigar de fer petites subreunions de països semblants, per exemple, països europeus, perquè és impossible fer
arribar a punts per avançar amb gent amb interessos tan diferents i amb pressupost tan diferents i amb objectius tan diferents. Doncs, en principi, l'organització crec que té sentit i que podria funcionar millor, que s'ha de treballar molt per fer aquests subgrups de països amb similituds per poder avançar una mica més, sobretot de cara a fèries o de cara a accions comuns. Doncs mira, ja que treus el tema de les fires, potser parlar de Fitur no estaria malament, oi? Deixem abans, en tot cas, que faci una puntualització. La puntualització és que el que comentava l'Àngeles sobre el dret a pertànyer o no a aquest tipus d'associacions. A Turisme a Catalunya li passa el mateix en els països on té oficina, i que jo recordi, si no ha canviat la cosa darrerament, l'únic lloc on estàvem dintre de l'Antor, que en aquest cas es diu Antor, és amb l'oficina de Moscou. I fonamentalment perquè vam ser la primera oficina de tot l'estat espanyol que es va instal·lar amb molta diferència respecte a Espanya i, bueno, quien da primero da dos veces, bàsicament. Però el que volia comentar era un tema de... A veure, entenc que una de les principals funcions d'aquest tipus d'oficines és vetllar per la imatge que el país té en la destinació a la que estàs representant. En aquest sentit, jo no sé si Brussel·les, que deu ser una ciutat en la que dels 365 dies i 365 telediaris que hi ha i telenotícies, no sé què, surt 2 o 3 vegades cada dia, però absolutament associada amb un tema concret, que és Unió Europea, Unió Europea, Unió Europea, Unió Europea, i de tant, en tots els respectes, pagesos que es manifesten al mig d'Europa i sempre cauen a Brussel·les, etc. Amb la qual cosa, d'entrada, tot i reconeixent-li totes les virtuts que té Brussel·les i les que la coneixem, ho sabem bé, a nivell comunicació s'ha d'aturar, s'ha de replantejar el tema. Com feu això? Mira, això va ser un repte total, perquè quan vam arribar no és que no ens coneixien, és que ens coneixien de sopra, però ens coneixien mal, ens coneixien pel que tu dius. Doncs vam fer una reconversió, tot això és veritat, i existeix, i està allà, però no vol dir res, perquè és una part mínima del que és. Doncs vam fer una redescubre Brussel·les i afortunadament vam tenir sort perquè va haver-hi temes molt interessants com el còmic, com el modernisme o l'art nouveau, com el surrealisme de Magritte, temes que ens han ajudat una mica a fer una mena de rentat d'imatge a la ciutat de Brussel·les. I és veritat també que la ciutat de Brussel·les està treballant molt per modernitzar una mica la imatge que té i que el ser capital europea també i ser capital de funcionaris també té un avantatge, i és que la vida social de la ciutat en els últims anys és que ha canviat moltíssim i els bars estan oberts a la nit i la gent ara, un estranger, troba gent al carrer, perquè fa 20 anys la gent deia és que a Brussel·les a les 6 de la tarda se cierra todo i què fem? I ara, afortunadament... I era veritat. I era veritat. I ara, afortunadament, això ja no ho tenim. Però és un treball és una feina d'estar dia a dia donant la volta a l'imatge i no és gaire fàcil. Però, es aconsegueix. Enric? Estava pensant en això de Brussel·les. Jo crec que és cert, però jo crec que Brussel·les està per una mica Flandes, no? És a dir, com és la promoció que estem fent de Flandes? Amb quins elements estem jugant? Brussel·les està clar, té un públic, té un atractiu, té això, però Flandes potser queda una mica tapat, no?, per Brussel·les en aquest moment. Sí. És el punt de partida per anar a Flandes, però també és el punt de partida per anar a Valònia en un moment determinat. Exacte. Doncs què fem? El que fem és dir, a Brussel·les arribaràs i Brussel·les has de conèixer-la i hi ha molta paciència per descobrir-la en realitat, no? Però després llança't a Flandes, perquè Brussel·les és la capital de Flandes i no és la capital de Valònia. Això,